Així és, han vengut a l'assaig del Pas Vivent de la cofreria del Calvari, una cofreria que fa quasi ja 28 anys que estan en marxa i que cada any per Setmana Santa surten a Manacor per mostrar el que saben fer. Estic amb la Consuelo, que és la presidenta d'aquesta cofreria. Consuelo, falten ja pocs dies per sortir en el Pas Vivent. Què se sent quan arriba aquest moment? Una emoció molt grossa, sí? I cada any, cada any ho veiem i en fi. Ho teniu ja tot preparat o no? Más o menos. Van d'embastar les darreres peces. Sí, anant fent, anant fent. Com sempre, la temàtica és tot una sorpresa, no poden dir res d'això. Sí, no, això no. Això fins que no surt no se sap mai. Una tradició que manteniu aquests 28 anys, eh? Exacte, sí. I després a veure que tenim aquí ja tota la gent que s'està preparant, està mirant a veure quina és la situació que se posarà la gent i per xerrar un poc d'aquesta cofreria tenc en Miquel Traquet. Ja sé que estàs aquí un poc xerrant de tot, a veure, 28 anys de fer un Pas Vivent. 28 anys. Com va sortir la idea de fer un Pas Vivent, però? La idea va ser, l'inicial era que una gent es va reunir, els muntadors, i van anar un dia per de brena, i el que van dir, van pensar que tots els nens pues, tenien ganes de sortir, i van dir, pues, no, com és que no anem a fer una confraria? La bona cosa que la confraria pues, no havia de ser una confraria normal en el sentit que hi hagués un pas de figura, sinó que era un Pas Vivent. I aquí va ser el principi del Pas Vivent. I com ho fes per triar la temàtica? Perquè imagino jo que seguint tants i dos diferents punts de vista. Sí, no, però això, amb això tenim unes reunions a partir ja de final de setembre i ens reunim cada mes, cada final de mes, divendres, i allà discutim amb tots, vaig dir que amb això sí que no hi ha cap problema de dir, allà, no, tot estem ben units i vaig dir que allà surt l'idea, que diguéssim. De... A l'hora de pujar tots a damunt del pas, fa sorteig, i puja qui vol, com ho feis? No, això, més o menys, pues, si un té llanes, pues, clar, perquè això ja han de tenir llanes i és molt complicat, no tenim, és a dir, ni hi ha un sorteig, ni no, si tenen llanes si tenen de pujar, surten, i si no. I si no en tenim, per anar a sortejar. No. Però teniu ja quasi a punt, què se sent ara, quan falten res, un parell de dies per sortir? La veritat és molt de nervis, sí? Molt de nervis. I emoció, però, suposo. Molta d'emoció. El que m'emociona més, pues, és, clar, veure aquella gent, moltes vegades pues, anem en processó i n'hi ha gent que si una vaina pues, la s'alleva i inclús gent que plora, veig a dir, és molt emocionant, la veritat. Fantàstic, Idoi. Una de les persones que s'encarrega que tot funcioni bé, i ho podeu veure, és en Ramon Traquet, que trobem aquí donant ordres i discutint. A veure, quina peculiaritat té el Pas Vivent d'enguany? El Pas Vivent d'enguany, com a peculiaritat, jo diria que... Que puguem dir. Sí, no, en realitat se pot dir tot, perquè això és un tema que sempre s'ha debatut, o sigui, si primer donant-se informació i abans no donàvem-se informació, sinó que sortíem en secret en el darrer moment. Jo enguany donaré una pista, i és que el Pas està molt basat en els evangelis d'enguany, en la passió d'enguany i els evangelis d'enguany. I sobretot és de diumenge, i els altres també, evidentment. Per tant, peculiaritat cap, o sigui, més que res que seguim o intentem seguir fealment el que són els evangelis, ni més ni manco. En què dia et senes damunt el que està escrit. Què creus que suposa per Manacor que sortigueu vosaltres amb aquest Pas Vivent? Bueno, per Manacor no ho sé, per nosaltres és un orgull realment, i Manacor supos que se toqui a sentir satisfet de tenir aquest Pas Vivent, que és una cosa diferent, que és una cosa que surt pràcticament de lo que són els passos, de lo que havien estat fins aquí, els passos que sortien a Manacor. És diferent i sempre aporta una nota de peculiaritat, d'originalitat, perquè cada any intentem canviar l'escena, malgrat que hi hagi escenes que se repeteixin, evidentment, però cada any intentem canviar aquestes escenes. Per tant, és un toc, és una cosa diferent. Fantàstic. I doncs ja sabeu, si voleu gaudir d'aquest Pas Vivent, aquest diumenge donen els sus les processons de Setmana Santa a Manacor i de ben segur que serà de veure el Pas Vivent de Crist Rei.